De Carmelo en el año 36, que me subieron a mí, era Carmelo, ¿eh? Era un buen Carmelo. Volem fer un retrat, més que una crònica, d'un barri popular, que és el Carmel, ara mateix, mostrant tota la seva complexitat, diversitat, el que hi ha de bo, el que hi ha de dolent, no? Les dificultats de la gent que té dificultats, però també la potència d'una vida popular que existeix encara. Me gustaría encontrar yo un trabajo para ir haciendo, o sea, ir subiendo un poco más. El que em van fer va ser treballar durant un any amb tots els veïns que volguessin, amb institucions, amb ONGs, hi ha de tot, no? I cadascú va decidir com volia sortir i on volia sortir. Nosotros ahora mismo aquí... Todos venían a comer a la mano. Cada casa, fins i tot, és pràcticament un món que té connexions, a vegades fortes i a vegades menys fortes, amb els veïns, amb la comunitat, etc., però no es pot reduir mai a una sola imatge. Aleshores vaig començar a pensar que caldria mostrar d'una part el fet que eren molt diferents i d'altra part que eren contigus des del punt de vista espaial. No? I allò és com vam pensar de fer un pla seqüència. Todo sitio, Rumanía, todos sitios, Marruecos... Jo crec que el tema econòmic no és tan important com que la ciutadania de la ciutat de Barcelona conegui una altra manera de mirar el Carmel, conegui a la gent que està intentant construir aquest territori avui. Aquí el que sí ens hem trobat és que la gent entre ella s'ajuda molt, hi ha molta cohesió de barri. Al Carmel, com a qualsevol barri d'una ciutat, la descripció verdadera és que és un món de mons. Hombre, el barrio ha cambiado en relación al problema que tuvimos aquí, pero el barrio siempre ha sido un barrio bastante bueno, como tantos de Barcelona.